Que ara mateix em trobo en un moment de la meva vida molt més extrovertit, no? Diguem que Jordi Ninus ja porta doncs, un anyet i mig, no? Que ha tret el cap doncs, aquí al mercat català i bé, doncs, allà doncs, estava potser una miqueta més amagadet, no? Parlava molt més de mi, de coses molt més internes, no? I en aquest, doncs, diguem que he fet un pas endavant i és més extrovertit, no? A nivell líric veureu que són, diguem, òbviament també mantinc el punt doncs, de parlar d'algunes coses més internes, però en molts temes també hi veureu doncs, que va cap enfora, no? Que diguem que és com que això, que m'he tirat un pas endavant. I quan ja tenia tots els temes em vaig adonar que el 90% o potser no tant, el 80% dels temes parlaven de la vida en parella, de la vida en parella, des de diferents perspectives, perquè és el que jo he vist, no? Jo visc en parella des de fa 9 anys i me n'he adonat que parlo de les diferents etapes que un viu doncs, estant en parella, no? Doncs dels defectes que tenim cadascun de nosaltres, o el poc que ens veiem, o el molt que ens estimem, també, o el molt que discutim. Bé, sobretot hem intentat que soni doncs, una producció molt internacional, no? És a dir, he begut molt de propostes del Britpop actual, com seria Coldplay, o com seria Adele, o com seria Passenger, però també m'he mogut per altres propostes. Hi ha un parell de grups australians que m'agraden molt, que són el Keith Urban, que és country, on en aquest disc s'hi veurà bastant de country, i també Shepard, que tenen com un indie pop, és un indie pop australià que m'encanta, que és certament una mica inclassificable. Algú escoltarà i dirà, ostres, això del Ninus no m'ho esperava, no? Però sí, més que res perquè, a part que hem afegit doncs, bastants més teclats, per exemple, doncs hi ha temes que estan produïts que tenen arreglos electrònics també. Clar, que això en el primer disc doncs, no hi era. En alguns temes també ens hem atrevit i hem posat algunes guitarres distorsionades també. No molt, perquè a mi em mola molt el so acústic i és algú que vull mantenir, és un segell meu, no? Però sí que hem arriscat una miqueta més en alguns temes que jo crec que poden sorprendre, si més no. Hi haurà alguna col·laboració? Sí, sí, sí. Però bé, doncs això ja us ho explicaré. Ara de moment encara no puc desvetllar-ho, però hi haurà alguna col·laboració molt xula, a més, molt xula, del que me'n sento molt orgullós, perquè són artistes que m'agraden molt. Va.